Bosso avançada amb el passat 22 de juny i avui s'ha fet oficial. L'Iberojet Palma ha fitxat Tomas Brolet, alè del Betis, equip amb el qual ha guanyat la Lliga, la Copa i ha ascendit a més a l'ACB. Brolet té 27 anys i fa 1,96 m d'alçada. Les seves estadístiques en guany han estat de 10,6 punts i 3,2 rebots per partit. Destaca, sobretot, pels seus elevats percentatges de tir. Sens dubte, un reforç de luxe per a Félix Alonso.